actuació jo crec que de les més importants d'aquesta legislatura i sense dubte de les que marcarà un punt d'inflexió al barri de l'Ermiteta. Estem parlant d'una obra que va néixer de l'Ontinyent Participa, que per tant comptava amb el vistiplau de la ciutadania, que d'alguna forma vam treballar també amb diversos tallers participatius per tractar de respectar al màxim la voluntat de les persones que ací viuen i també dels festers i festers de Sant Antoni, per tal de fer-ho compatible amb el dia a dia i guanyar aquest espai al cotxe per regalar-lo al peató. I la veritat és que crec que el que avui estem veient és el resultat, en primer lloc, d'aquesta participació, en segon lloc, de la capacitat d'atendre i d'entendre les diferents reivindicacions que per part de la ciutadania i de les associacions hi havia per a aquesta zona, i també d'una bona execució de l'empresa, que amb un pressupost de 1.200.000 euros aproximadament i al llarg pues, aproximadament de 10-11 mesos ha dut a terme, pues, com dic, una obra que jo crec que marcarà també un abans i un després en el barri, dona que precisament és el carrer de Sant Antoni el que més ajudes també de subvencions de l'Ajuntament ha rebut i en el que més restauracions o rehabilitacions estan realitzant-se. Per tant, el que volem és precisament que la gent que ací viu tinga el carrer i pugui d'alguna forma gaudir d'aquest espai que ara ja és de tots i no sols dels cotxes.